Trobem aquesta postura còmoda, arrelant bé els isquions, esquena, columna vertebral completament recta, relaxem les espatlles, tanquem els ulls, deixem de fer força al front i començarem amb respiracions anuloma-viloma. Amb la mà dreta portarem el dit polze i el tercer dit per tapar les fosses nasals. En primer lloc, taparem la fossa nasal dreta amb el dit polze, deixant la fossa nasal esquerra lliure per respirar. Inhalem. Tanquem la fossa nasal esquerra, deixem la dreta lliure, exhalem. Inhalem. Tapem la fossa nasal dreta, exhalem per l'esquerra. Inhala. Tapem fossa nasal esquerra, exhalem per la dreta. Seguim inhalant per la dreta. Exhala per l'esquerra. Ves seguint el teu ritme de la respiració. Inhala a l'esquerra. Exhala a la dreta. Respiració més o menys a 4 temps. Inhala a la dreta. Exhala a l'esquerra. Inhala a l'esquerra. Exhala a la dreta. Inhala a la dreta. Exhala per l'esquerra. Ara torna a inhalar per l'esquerra. I a l'exhalar per la dreta, fes-ho el doble de temps. Inhalem a 4 temps per la dreta. Exhalem per l'esquerra a 8 temps. Inhala a l'esquerra 4 temps. Exhala a la dreta a 8. Última respiració, inhala per la dreta, 4. Exhala 8 per l'esquerra. Quan acabis aquesta respiració, deixa la teva mà dreta apoyada al genoll dret. Et quedes aquí, respirant el teu ritme. Respiració normal. Mantén els ulls tancats. I sent aquesta pau, aquesta calma mental que t'aporta aquesta respiració. A poc anirem a buscar el contacte de la nostra mànfaga amb l'esquena per mantenir-nos estirats.
Separa les cames l'ample de la màrfaga. Palmolls mirant cap amunt. Mantén el contacte de la teva esquena, aplanant la zona lumbar. Realitzarem una respiració profunda amb els nostres braços. Inhalant, portarem els braços en cercle cap a dalt, arrossegant-los pel terra. Inhala. Ajuntes les mans, mantens la respiració. I a l'exhalar, passa els braços per dalt. Permetet una respiració tranquil·la, lleugera. I la repetirem un cop més. Inhala pels costats, cap amunt. Retén. Exhala al teu ritme. Portarem els talons al terra, a prop de les natges. Intenta aplanar la curvatura de la zona lumbar, en contacte a la teva màrfaga. Des d'aquí produirem un buit respiratori. Inhalarem amb els braços novament cap a dalt. I a l'exhalar, incorpora el cap, el cos, el tronc, braços entremig de les cames amb les dorsals de les mans que es toquen i exhala tot l'aire. Exhala, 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 exhala. Quan no puguis més et deixes caure. Deixa que el teu cos et digui què necessites, badalla. Torna a la postura inicial estirant cames si ho desitges. Repetirem un altre cop. Quan estiguis preparada, tornes a doblegar cames, aplana zona lumbar, inhala, braços cap amunt als costats. I a l'exhalar, ajuntant els dorsals de les mans, t'incorpores el cos i el cap, exhalant. Exhala tot l'aire. Fins que no puguis més, abandones. Si vols badalla, el que demani el teu cos, i ho farem un altre cop. Un últim cop, inhalant. Braços cap a dalt. S'ajunten els dorsals de les mans i a l'exhalar, incorpora, aixeca cos, cap. I quan no puguis més a l'exhalar, deixa't anar. Ara estira cames. Deixa el teu cos amb una respiració normal. I seguirem amb l'última de les respiracions. Acostarem el genoll dret al pit, deixant la cama esquerra estirada. La mà dreta va buscar el genoll dret i la mà esquerra sota del dret. Els dits de les mans enfoquen cap al peu. Aixeca colzes. Deixa l'esquena completament apoyada al terra i inhales des de la panxa fins al pit, elevant-lo. Acostes, retenint l'aire, acostes el genoll al pit. I des d'aquí buides només la zona de la panxa, deixant el pit elevat.
i abandones. Respires. Una respiració natural. Farem el mateix amb la cama esquerra. Inhalant, portem el genoll esquerre al pit. Mà esquerra sobre el genoll esquerre, mà dreta sobre mà esquerra. Farem el mateix, genolls cap a dalt. Apoya les espatlles al terra. Inhala. Mantén el pit elevat, retén l'aire aquí. I quan no puguis més, exhala només per la panxa. I abandones. Farem un cop més en cada cama. Inhala, porta el genoll dret al pit. Mans sobre el genoll. Eleva colzes, espatlles al terra. Inhala, iniciant per la panxa. Omplint aire al pit. Mantén aquí. Acosta genoll al pit. I a l'exhalar buida la zona de la panxa. I deixa't anar. Farem l'última respiració amb l'esquerra. Inhala, genoll esquerre al pit. T'agafes amb les mans, una sobre l'altra. Colzes elevats, espatlla al terra. Inhala, iniciant per la panxa. Acosta el genoll al pit mentre retens i a l'exhalar buida la zona de la panxa. I deixa anar. Aguanta una respiració normal. I ara farem 2 respiracions completes amb els braços, inhalant. Braços pels costats en rodó, cap amunt. S'ajunten mans, retens. Exhala, passes els braços per davant. Baralla si ho necessites. Quan arribi l'inici voluntari de la inhalació, torna inhalant braços cap amunt. Retens. I exhales. Et deixes anar. I ara, en aquest moment, intentarem incorporar-nos lleugerament per la dreta, pel nostre costat dret, a poc, per anar a buscar una postura asseguda. Ens donem un moment aquí per escoltar el nostre cos. Els beneficis que han produït aquestes respiracions i aquest buidat d'aire que porten calma mental.